Una cosa és la llengua que parlam a casa, mallorquí, a casa meva. I l'altra, la del dia a dia, fora de casa. Els catalanoparlants tendeixen cada vegada més a canviar el castellà. Supos que al final tothom en xerra i tu pues, t'adaptes a la societat en si, no? Els catalanoparlants inicials són els qui més canvien de llengua, no? Dirien d'alguna manera que es veuen més forçats a canviar, no? És el que evidencia l'estudi Actituds i usos lingüístics dels joves de les Illes Balears. Sí, és aquesta sensació, no, de fase de reculada i de regressió del català. Els parlants d'altres llengües, encara que coneguin el català, no canvien tant. Si és una persona major, sí, la verdad, por respeto, sabe, pero si no, no. L'estudi remarca la importància de trobar oferta d'oci en català. TikTok hi ha molta més abundància del castellà, amb el castellà, amb l'anglès és difícil, diríem, competir-hi, no? Si es pot dir d'aquesta manera, però quan hi ha oferta i aquesta oferta és coneguda, es consumeix. Evidencia també que els joves consumeixen productes en altres llengües. En anglès. O d'altres que no coneixen, però amb subtítols o traduccions generades per intel·ligències artificials. És també una oportunitat per al català, no? Com més productes es creïn o més enginyeria en aquest sentit que permeti fer aquestes traduccions al català, millor també per a aquesta llengua. Demana polítiques de defensa de la llengua catalana transversals i que no depenguin del govern de torn. I també considera indispensable que surtin iniciatives socials amb la complicitat del sector de l'educació i de l'oci.